Macos, avui farem el paquet 16 del castell de Hogwarts. I comencem. A veure. Esto per aquí. Pues res, ja és cap de setmana. Ja ha arribat. I res, i tornem a tenir el lladre de peces per aquí al costat rondant. I es caurà i en riuré. Mochi! I aquesta peça com va? Així o així? No tinc ni idea de com va. Crec que sí. Pot ser que sigui així, però això no s'aguanta. Ara sí s'aguanta. Ai, el gatet aquest avui està... A veure... Aquí, això. Dos de finestres, llavors es fa al costat, no? Sí. M'acabo d'enganxar el dit amb una peça. Coses que mai passa. I aquesta sí, molt bé, així anem bé. Doncs res, com esteu? Com us va tot? Jo aquí passant calor un altre cop. Normal, és l'estiu. És que ho raro és que no fes calor. Oi que sí? Doncs això, molt bé. Ai. Doncs bé, continuem muntant això. A poquet. No està enquadrant això, però sí. Sí, està enquadrant, sí. Sí, ho estàs enquadrant. Molt bé. Això sembla una finestra? O què és això? Això va aquí. Això va aquí? No. Espera. Aquí, vale. Això va aquí. Davant de la línia marrona, no? Sí, correcte. Vale, necessitem això, el marró, això i què més? I això, perfecte. Això va aquí. Ah, no, aquí davant no. Aquí, vale, però... Vale, així, això va així. Això sembla que s'hagi mogut. Però no quadra molt. Sembla que s'hagi mogut tot això. Vale, i l'altre va, i això, diuen que va, no tinc ni idea on va, quasi se'n cau una peça. Vale, això va, se m'ha caigut. Se m'ha caigut. Això va aquí. Això va aquí, perfecte. Ho va aquí. Llavors, dos d'això. Va, som-hi. Ja m'he enganxat. Vale, una sobre l'altra. I aquí. Vale, perfecte. Ara què? Ara la torre. Vale. Són dos. Una aquí. Perfecte. I l'altre, un tubet d'aquests, vale? I un triangle. On és el triangle? Aquí és el triangle. Molt bé, perfecte. I va aquí. No! Uf, tot malament avui, eh? Això va aquí. Així, perfecte. Perfecte. Què més? Ara dos turulos. Ah, no, dos no, tres. Tres turulos. Molt bé. I on van aquí? Perfecte. Vale.
Ara agafem aquesta. Estem construint aquesta part d'aquí. Vale? Continuem amb les edificacions. Vale. Ara, un d'això i dos d'això. Un i l'altre. On és l'altre? On hi ha més? Aquí. Vale. Ara dos d'aquests. Que són més grans, sí, correcte, efectivament. Vale. Ara, un blanc, una cosa que havia vist, ara això, no, sí, correcte. Vale, i dos d'això, no, però han de ser llisos, no, aquests. I dos llisos, vale. I l'altre llis, on és? Aquí, molt bé, així, perfecte. I ara què? Ara aquí. Això va aquí. Molt bé. Vale. Ara un quadrat aquí dalt. Perfecte. I ara una llarga. Perfecte, ja està tot enganxat. Vale. Ara portem això. Vale. Següent. Dos. Per tenir ja tot enllestit. Molt bé, ja tenim tot enllestit. Ara és... Agafem aquesta. Un de dos. Vale? Vale, un de dos. Vale, ara serà la volta. Vale, ara una d'aquesta d'aquí i una blanca aquí. I ho tenim així. Suposadament, sí. Ara és un gris a baix, un gris valent. Ai, jo solet m'ho munto, I això com és? Això és així. Tenim un calçat tothom. Un gris valent, Jo solet, no... Jo solet. No necessito ningú més. Què més? El gris, valent. Tenim un calçat tothom. Vale, i això així, perfecte. I és la cambra del secret. No. Mireu, quina porta més exitosa. Vale. Ara necessitem dos d'això, dos triangles d'aquests i dos petits. Dos triangles d'aquests i dos petits. Molt bé. On està l'altre petit? Aquí, molt bé. Hòstia. Vale, ara llavors això. Això dona igual com ho fiquis, perquè l'important és com vagi després. Vale, molt bé. Llavors, això així. Un així i l'altre així, perfecte. Això ho tenim de moment. Què més? Ah, més portes d'aquestes. Sí, doncs m'he quedat sense, no. Una i l'altra és aquesta, i perfecte. Ara què? Ara és això així i suposo que aquí. Això així, molt bé. No ho he ficat al revés, no, perfecte. Vale, molt bé. Vale, ara un altre quadrat, dues estructures d'aquestes per sota i davant. Donava igual la primera. Vale. Ara més d'això. Vale, un aquí, cap enfora. I l'altre, i l'altre, i l'altre, i l'altre. Em falta una peça, ja comença... no, doncs no, el caigut no se m'ha caigut.
What? S'haurà quedat dins el paquet? O m'haurà robat el gat? No, dins el paquet no hi és. No, i no té. Vale, és que l'he col·locat malament. Ja està. Vale. Menys mal que tot té solució en aquesta vida. Quin ensurt m'he fet. Vale, l'havia col·locat malament. Vale, ara tenim això. Ara és dos grisos a baix. Dos quadradets grisos a baix, vale? I dos quadradets color crema a dalt. Molt bé. Així tenim aquesta estructura. Sembla una nau de Star Wars, però no. Això serà part de l'edifici que estem construint. Així va. Que imponent! Mireu. I això va aquí davant. Aquí. Vale. Mira com queda. Espera, que m'he deixat una peça. Aquí. Ara sí. Ara sí que ja estan col·locats. Ara, més turulos d'aquests. Tururo. 4, són 4 i un altre pis. 4 i on va? Aquí. No? Sí, algo s'ha de la finestra i ara és una meitat. On estava la meitat? Aquí. I aquí continuem prenent. Perfecte. Anda, hem fet. Que curiós. Ai, això s'ha de tocar més que... Ai, això va així. Anda! Que curiós. Vale, ara. Aquesta. 2x2. Molt bé. Per 2x2. I un semicircle, vale. Un semideu. Vale, llavors. El semicircle va aquí. Llavors. Això va així. Això va així. I llavors, això va així. I aquí ho teniu, que us va semblant com està construït. Que maco. Aquest set m'està encantant. Que cosa sèria, eh? Estic gaudint com un nen de 5 anys. Bueno, potser 5 no, perquè no... Però com un adolescent. És que està tan increïble aquest set. Està tan increïble. Increïble. Increïble esto. 2, 3, 4, 5 i 6. Ja tinc una teulada. Què més? Ara 2 torretes més. Vale. Aquestes van aquí davant. Llavors això va així, no? Va així. No, així. És normal que quedi més alt que l'altre, sí, no? No, doncs aquí he fet alguna cosa malament. Perquè hem de quedar tota la mateixa alçada. Vale. Que m'he saltat una peça. M'he saltat una part. Vale. Que intel·ligent que soc, eh? Coses de no llegir. Això és el que em passa quan no llegeixo. I vaig directe, amb el turbo posat.
Vale. Llavors, això va així. Ara sí que està bé. Ara sí. Llavors, on està això? Ara col·loco això amb aquella peça aquí. Vale, ara sí, els 6 sostres. Ara sí. M'havia deixat de col·locar tres peces. Senyors i senyores, hem de llegir les instruccions, si no passen coses com aquestes. Que et motives, creixes molt, dius, això ho monto ara ràpid, no sé què, i arriba l'hora de la veritat i has de desmuntar per tornar a muntar. Que intel·ligent. Però ara sí està bé, mireu tot el nivellat. Sembla arquitecte i tot, muntant això. Vale, ara és 2 tururos, vale, 2 tururos, això i el parallams. Tots dos, no? Són el parallams, sí. 2 tururos, això i el parallam. Vinga. Un aquí i l'altre aquí. Aquí, molt bé. Vale, ara sí, és 1, 2, desmunto, no? Sí, 1, 2, 2, 3, vale. Vale, 1 i l'altre el mateix. 1, 2, 1, això i ja està. I on he de col·locar aquest? Aquí al costat. Vale, tenia dubtes ara, he tocat. Doncs ja ho tenim. Així va quedant, ja va agafant forma. Ja no és una esplanada com aquesta, sinó ja va agafant tot forma. Buah, quina preciositat. Ara diu, the Guild's lavatory are located in this part of the castle. Maybe Morning Myrtle will stop by as you will. Just watch out for trolls. Per això, aquí està el lavabo de les dones. I Martin la Llorona. O en català el Gemagemex. Gemagemex està aquí. Mireu quina passada. Que guapo, que preciós, que maco tot. M'encanta, m'està encantant. Pues res, aquí ho teniu, el paquet 16. Si us ha agradat, doneu like. Què us sembla, feu en comentaris. Si voleu que porti algun altre set, també als comentaris. I valoraré si el compro o no, bàsicament. Així que res. I si no esteu subscrits, li doneu el botó de subscripció, sisplau. Així que res, ja ens veiem en pròxims sets. Adeu!